tenim 12 anys. Som d'Ucraïna i la nostra llengua materna és l'ucraïnès. Не біжи поперед батька в пекло, en ucraïnès vol dir literalment corre més que el pare a l'infern. То спішити людей спішить en ucraïnès significa que les persones que van ràpid fan riure. Aquestes frases expressen que és millor fer les coses a poc a poc. Hola, som el Mohamed El Adam, jo tinc 15 anys i l'Adam té 13 anys. Som del Marroc, jo soc del Ginebra i el Mohamed és del Marrakeix. La nostra llengua materna és l'àrab. Al món hi ha 295 milions de persones que parlen àrab. És una llengua semítica. L'àrab es parla al nord d'Àfrica i la península aràbiga. Hola en àrab es diu salamu alaikum i adeu es diu bislama. Hola, em dic Alexei, tinc 14 anys, soc de Moldàvia i la meva llengua materna és romanès. Al món hi ha 28 milions de persones que parlen romanès. És una llengua romànica. Es parla a Romania, Moldàvia, Hongària, Sèrbia i Ucraïna. Hola en romanès és bona i adeu és la revedere.